Quina relació hi ha entre Tòquio, la Vena i Mart? Aquesta setmana 7 científiques catalanes han anat a Mart, o més aviat una simulació de Mart als Estats Units. Allà cada una d'elles farà un experiment científic diferent, però jo tinc el cor robat pel de la Cesca. Aquesta criatura estranya és un fong mucilaginós i està format per una sola cèl·lula, amb molts nuclis. Al ser una cèl·lula no és que això estigui fet amb un microscopi de moltíssima capacitat, sinó que és una criatura que pot ser gran, molt gran, en plan que pot arribar a fer més d'1 metre de distància. Però això no és el més surrealista d'aquesta criatura. I no, el més surrealista no és que ens pugui atacar i matar i fer-nos zombis ni res similar. El més surrealista és que tot i ser només una cèl·lula, tot i no tenir ni cervell, és intel·ligent. Davant d'un obstacle, la criatura que és més comunament anomenada com a blob és capaç de trobar la solució més òptima. Científics van decidir posar-lo a prova i van posar tot de trossos de menjar, avena, simulant el mapa de les estacions de metro de Tòquio. La xarxa de Tòquio de metro és molt complexa i ha estat dissenyada per grans enginyers per tal d'optimitzar-la al màxim. La gran pregunta seria si el blob seria capaç de recrear aquesta xarxa. I per sorpresa de tots ho va aconseguir, trobant així la forma de connectar tots aquests punts de menjar de l'avena de la manera més òptima possible. Ja no necessitem enginyers, el que necessitem a la nostra vida són blobs. I què té a veure tot això amb les nostres astronautes? Doncs la Cesca aprofitarà les condicions estranyes de la base per tal d'estudiar com reacciona el blob a diferents entorns. I si voleu seguir els experiments de primera, el blob astronauta català té un Instagram propi. Fent aquest vídeo m'han vingut moltes ganes d'adoptar el meu propi blob i ser mare d'una cèl·lula gegant. Què creieu hauria de fer?